D'aquí a pocs instants començarà el concert de Joaquín Sabina al Palau Sant Jordi de Barcelona. Totes les entrades exaurides. Se sap com serà, Jordi? Bona nit. Bona nit, Josep. Serà un concert de 2 hores i mitja en el que podrem escoltar, per exemple, una primera part dedicada als nous èxits de les seves cançons, com per exemple el nou treball que es titula Lo Niego Todo, aquesta primera part dedicada a aquest disc, i la segona dedicada als seus grans èxits, com per exemple 19 dies, 500 noches, o també per exemple Princesa o Por el Boulevard de los Sueños Rotos, entre d'altres. Aquest artista, aquest músic, aquest poeta de 68 anys segueix congregant gent de totes les edats, ho hem vist aquí a les cues, a l'exterior del Palau Sant Jordi. Això és el que hem vist. Són lletres que tothom hem viscut. Sí, un poeta del carrer. És un tio autèntic. Canalla sinvergüenza, però no és el que nos gusta. Canalla sinvergüenza. Feia temps que no sentia aquesta expressió falsament catalanitzada.